poble! Avui celebrem el que estem aconseguint. Avui brindem. Avui celebrem aquesta victòria. I omplim els vasos, si no teniu cava, omplim-los de les llàgrimes de rendista que hem vist avui durant tot el dia. Perquè Casa Orsola va d'això. Va del dret que tenim a quedar-nos a casa nostra, als nostres barris. No podem permetre que Barcelona es converteixi en un parc d'atraccions immobiliari per omplir les butxaques dels especuladors. Veiem com Foment del Treball està molt nerviós i això també ho hem de celebrar, que estem posant nerviosos els que es pensen que són els amos del país. Volem negociar, però volem negociar de manera col·lectiva, perquè sabem que si negociem un per un, el que volen és dividir-nos per vèncer. Però si anem junts, guanyem. És organitzant comunitats com la Casa Orsola que el moviment per l'habitatge es fa més fort i més unit. I avui s'han unit aquí desenes d'organitzacions i també estructures populars que fan possible aquest desplegament. Ells ho fan, fem-ho nosaltres també. Unitat de classe! Ells s'uneixen, unim nosaltres a classe treballadora! Que la nostra societat torni a organitzar-se per garantir, en primer lloc, una vida digna per tothom, perquè som nosaltres qui fem el món. I això és el que celebrem avui, que estem guanyant. Així que visca la lluita de la Casa Orsola, visca la lluita de la Barcelona digna que no es deixa trepitjar. Volen aquesta gent que truquen de matinada, que volen aquesta gent que truquen de matinada. Moltes gràcies.